En aquest món groc cavalguem per la festa, per les flames, per gaudir fins a l'última gota de cada any recobert d'emocions. El 19 de març es donaven per finalitzades les falles més esperades de totes, amb els fallers cantant l'himne a la plaça. I de la mà arriba la treta, que ens transporta a eixe ambient faller amb respiracions nervioses per saber els qui seran els nous carres de la Falla Oeste. Els 4 protagonistes, les 4 històries que es fusionen en una, per aportar per tot arreu amb un gran honor el nom de la nostra falla. Sentim els nervis, l'emoció i l'adrenalina que puja per nosaltres. La importància d'estar present en aquest moment és molta, ja que es convertirà en el principi d'una bonica aventura acompanyada de coets, xarangues i el nostre preuat color groc. Perquè la treta deixarà una marca permanent en la nostra falla. És el dia més especial de l'any per als nostres càrrecs. Són els aplaudiments de la gent, l'alegria dels familiars i amics, la sorpresa, les abraçades. Que dels nostres colps en la taula ressorgisca la flama de les cendres del 2022 i torni a posar en peus un any més a la nostra Falla Oeste per presentar un nou exercici faller. Enguany complim 75 anys. 75 anys fent història, fent falles, creant moments, sent referent a Dénia i fora d'ella. Aquesta nit encetem el 75è aniversari de la fundació de la nostra falla i ho fem amb la treta més especial de les falles. És moment de posar en valor la nostra història. Fem saber a tota Dénia que l'Oeste està d'aniversari i fem-ho amb els nostres càrrecs al capdavant. 75 anys de falla, 75 anys fent història.